explicaven que la situació en què estàvem era que volien centralitzar tot el servei de pediatria dels CAPs petits cap als CAPs més grans. O sigui que en principi no tindrem servei de pediatria. Això ho fan per donar un millor servei tant matí i tarda per tots els usuaris. Com diu la regidora, doncs s'ha intentat, i no fa gaires dies vam veure el 9-9 que deia que a Granollers centralitzaven també la pediatria. Per tant, és molt difícil. Nosaltres continuarem, quan tinguem oportunitats, anar-ho sol·licitant, anar-ho demanant, però és molt difícil que ens la concedeixin aquí a Cànoves quan és això. Les polítiques són centralitzar perquè el que ens deia el que ens deia el senyor Parellada i el que ens deia en Miquel Escobar, delegat del govern, l'anterior delegat del govern, ens deien el mateix. Diu, quan teníem el nostre fill o filla amb uns símptomes que a nosaltres ens semblen greus, no anem aquí al CAP, ens anem directes a urgències. I per tant, nosaltres treballem, diu, per fer uns centres de pediatria equipats amb personal i amb màquines i això per atendre millor els nostres fills, diu, i per tant continuarem sol·licitant, però és realment complicat que ens ho concedeixin. Bé, doncs aquesta era l'última pregunta. Avui, abans de passar les preguntes del públic, aprofitarem per llegir el manifest del Dia Internacional de Violència de Gènere. La regidora el llegirà. Sí, com ja sabeu, va estar el 25 de novembre, que va haver activitats molt participatives, per cert, per l'entitat de Camins per la Igualtat, i que dissabte vam estar a l'Ajuntament també amb un parell d'actes, i faré lectura del que és el manifest. Ja vaig explicar. Aquest manifest està escrit per una periodista i presentadora de televisió que es diu Ariadna Oltra, i està adjuntat amb la Generalitat de Catalunya, Diputació de Barcelona, de Tarragona, Lleida, Girona, Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis. I que, evidentment, des d'aquí, des de l'Ajuntament, també ens hi afegim amb aquest manifest. Diu així: el temps està canviant, vull pensar que aquest cop sí, vull pensar que la violència masclista és un dels temes de l'agenda del país i sobretot és un tema del que se'n parla, del que en parlem, no només el 25 de novembre, que se'n parli durant tot l'any i que en parlin moltes veus és important perquè ens ajuda a totes i a tots a identificar les violències masclistes, més o menys subtils, més o menys visibles, que ens acompanyen des de que naixem i que ens fan mal, que ens han fet mal. Fa 10 anys que a Catalunya tenim una llei que lluita pels drets de les dones per erradicar les violències masclistes. Totes, les violacions, les agressions sexuals, l'assetjament, el tràfic i l'explotació de dones, però també els matrimonis forçats o la mutilació genital femenina. Però amb les lleis no hi ha prou, com demostren les dades. La violència masclista s'exerceix al llarg del tot el nostre cicle vital de diverses formes. Al món, 1 de cada 3 dones ha patit violència masclista. A Europa, 1 de cada 3 dones ha patit violència física o sexual durant la seva infantesa a mans d'un adult. I a Catalunya, 1 de 4 dones ha sigut víctima d'un atac masclista d'extrema gravetat. Ens cal educar, ens cal saber, ens cal reconèixer. Fa 7 mesos, el 26 d'abril d'aquest any, l'Audiència de Navarra va fer pública la sentència del cas de la Manada, suposo que coneguts per tots, un cas que ha sacsejat consciències i que ha fet entendre a molts i moltes de què va això de les violències sexuals, una oportunitat de visibilitzar un fenomen sovint silenciat i desconegut. Des que som ben petites ens diuen que sortir a la nit comporta un risc per la nostra integritat física i per als nostres cossos. A casa, la seguretat de les dones tampoc està garantida. En el darrer any, a Catalunya, més de 12.000 dones van denunciar a la policia estar patint violència masclista en l'àmbit de la parella. És a dir, violència exercida per les seves parelles o exparelles. En el que portem d'any, 44, crec que ja han sigut 45, perquè el mateix dia de la violència de gènere crec que va haver
va haver un cas, han estat assassinades per la seva parella o exparella a tota Espanya. 6 d'elles són de Catalunya. Però els crims només són la cara més amarga d'una violència masclista que obliga desenes de milers de dones a suportar aquestes situacions, tot i tenir una llei estatal contra la violència de gènere que porta 14 anys en vigor, però que no acaba mai amb el problema. Perquè necessitem més recursos i més recolzament per totes les dones en situació de violència masclista puguin trencar el silenci i sortir-se'n. Necessitem prevenció, perquè la violència no sigui una opció vàlida en les relacions de parella. Necessitem recursos per garantir una atenció digna i de qualitat a les dones en situació de violència masclista, per la seva total recuperació i especialment en tot el procés de denúncies i procediments judicials. Necessitem recursos d'urgència i atenció de qualitat per recolzar les dones en situacions de risc per elles i els seus fills i filles. I necessitem avançar en la construcció d'un model català d'abordatge de les violències sexuals, amb una visió integral, amb la voluntat d'explicar què són i com se'n pot sortir. Encara hi ha molt camí per fer, però una dècada després de la Llei Catalana del Dret de les Dones a erradicar la violència masclista, estem més decidides que mai a superar el patriarcat, a que el poder seguir en mans de les dones a mans iguals i a no tenir por. Perquè no volem més violència contra les dones, contra cap dona, contra cap nena. Perquè tenim dret a ser nenes i dones lliures. I ho seguirem cridant tots els dies de l'any i també cada 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les dones. Gràcies. Molt bé. Gràcies, regidora. Doncs bé, ara s'aixeca la sessió i passem a les preguntes del públic. Si sembla bé, doncs, bueno, comencem per José Ángel. Buenas tardes. Sí. Ya sabéis que Cambolar y Salud y representativos. Alguno de ellos incluso ha habido gente dentro de las viviendas. Entonces la pregunta es, no recuerdo ahora si fue hace un año, en los mismos y tal, y comentaste que se reforzaría el turno de la noche de Sí. Y también el tema de las emisoras, las faldas, tenemos jornadas de faldas que están muy cerquitas, podrían ser nosotros también pero quisiera saber, como hemos visto, que el municipal por las noches sigue circulando solo, o sea, no el refuerzo ya no se está haciendo, o bien se ha acabado, no sé qué punto está, o está sustituyendo, no tengo ni idea. La cuestión es que nos gustaría el conocimiento de eso y si se siguen comunicando y teniendo información con el Ayuntamiento de Sanquera. Lo que habíamos hablado en su momento con la alcaldesa y Sí, aviam, en quant al reforç nocturn, sí que és cert que es va contractar una persona amb un pla ocupacional, és a dir, no s'ha augmentat la plantilla, sinó que s'ha... Però també és cert que hem tingut una baixa que suposo que la setmana que ve ja li donaran l'alta i per tant per organització dels guàrdies doncs ha hagut d'anar uns dies al vigilant de nit sol. Mi pregunta, Josep, es ¿por qué no se ha cogido a alguien para surtir esa baja y se ha continuado con el refuerzo de noche? No sé la baja ha sido larga, corta, tuvimos una baja de 2 días y... No, perquè en principi pensàvem que seria una baixa curta i s'ha allargat una mica més, però també és cert que el reforç nocturn doncs es fa per i hi estem d'acord i amb això ja estem treballant, però es fa per donar un suport als guàrdies. El fet de que tinguem 2 guàrdies no fa que disminueixin els robatoris. Malauradament, jo estaria encantat de la vida, jo estaria encantat de la vida. Los guardias pueden ir juntos, pueden ir con los vehículos. Sí, no sé, en un caso concreto, por ejemplo, ha sido San Marcos hace, bueno, es mucho más sencillo. Aquí en el Mirador, esta semana, han entrado estando dentro de la vivienda. Están entrando por las noches, han cambiado el modus operandi. En la calle del señor regidor han entrado en 6 casas en un fin de semana. Una de otra, pim pam, pim pam, pim pam. No es una cuestión de que si le das seguridad a la policía municipal por la noche, la única pregunta era el por qué se le había quitado. Había, no hay.
No se li ha tret. El que passa és que això s'ha parlat amb els vigilants per organització d'ells, doncs com que pensàvem que seria una baixa curta, van dir, bueno, doncs mira, de moment el vigilant que hi ha a la nit, doncs que és el que va entrar, doncs que està temporalment, doncs ja coneix prou bé el municipi, es mou bé, és una persona molt qualificada i es va parlar amb els vigilants i es va organitzar així pensant que la baixa seria més curta. Sí que es pot buscar una suplència temporal si haguéssim sapigut que la baixa havia de ser del període que ha sigut, però jo he parlat amb el vigilant que està de baixa i he dit que segurament dimarts hi tornen a donar l'alta i això és així. Tema emissora sí que és... Pasar una falda, de falda no tenía ni idea y justo luego estuvo en Cambular, en la calle Zaragoza, si no recuerdo mal, el vecino tuvo que entrar a ayudar porque había una chica arriba, habían entrado dos personas, y estaba la hija arriba, tuvo que llamar al vecino para que acudiera, nuestra policía acudió rápida, es cierto, rápido, llegaron bien, pero nosotros se metieron en el bosque, se acabó. Falta, no tenía santera, no tenía conocimiento, no había nadie, los nuestros para pasar sí que pueden pasar, pero una persona sola, lógicamente, de noche. No, clar. Però perdona que rectifiqui, és que ni dos, perquè són vigilants, clar, no són policies. No, aviam, evidentment estem d'acord amb la seguretat, si van dos és el 100% millor que si va un, però... No, ho entenc, sí. Sí. Perquè en el món que afluixem una miqueta, aquesta gent s'aprofita. Sí, amb això estem d'acord. El que passa és que hem de ser, i que ja sé que no és un consol això, ni molt menys, hem de continuar treballant amb la línia, una línia contundent per evitar els robatoris. Però és que quan parles i insisteixo amb Mossos, home, és que et diuen, és que podeu... Ja sé, jo els hi dic, no em diguis això perquè jo no estic content ni amb un robatori en el municipi, clar, però els Mossos et diuen, podeu estar contents amb els robatoris que teniu a Cànoves. Podeu estar contents, perquè són pocs. No, per això et dic que jo com a alcalde... No, per això que jo li dic en el cap de Mossos, jo li dic, escolta'm, a mi no m'expliquis això com a alcalde, perquè no t'ho admeto, perquè jo no en vull cap de robatori al meu municipi, evidentment, però clar, sí. Podem buscar un tipus de solució, doncs de conya, i si tenim que formar una altra vegada, com a plataforma veïnal, amb aquesta falda, si una altra vegada amb l'alcaldessa, doncs farem. Però sí que és veritat, és molt important la comunicació, i a mi una emissora que va costar moltíssim que poguessin estar en contacte i això no és absolut, no? Sí, però és que jo ara aquest moment desconec si encara la tenen o no, soc sincer. Sí, però clar, en principi és que tu em fas la pregunta perquè en teoria l'emissora no hi és. Clar, per això és que jo en principi l'han de tenir, perquè no he donat cap ordre que sigui contrària a això, per tant... Hi havia emissora i Faldes o Sant Pere no va vindre, que sembla la aquí de Can Morat, però no, en el mirador del carrer, em vull enganyar, un carrer dels que van Bruguer, el carrer Bruguer, principal. Sí. I tampoc va acudir al municipal. Però potser, si tenen emissora i no acudeixen a la comunicació del nostre municipal, això hauria de parlar també. Sí, però... Com a regidor de governació, no sé... Sí, no, però sí que és cert que jo he rebut algunes trucades de gent de Faldes agraint l'assistència dels vigilants municipals de Cànoves. Sí que és cert, i em sap greu perquè estic molt content perquè vol dir que tenim un equip de vigilants que treballa i que s'ho agafa en sèrio, però em sap greu que els veïns de Faldes m'hagin de trucar a mi agraint l'assistència dels nostres... Lo que no puede ser es que nosotros, los vecinos, incluye a todos, tengamos que estar pendientes si hay un municipal por la noche, si no, si van, si no van. Es un control que tenéis que tener vosotros desde el
No, però és que clar, aquest control... Sí, però aquest control hi és. Aviam, hem reconegut aquí doncs, que els vigilants fan la seva feina, és a dir, que assisteixen i van, per tant, clar, des de la part de Cànoves, doncs els vigilants van. Que estic d'acord que si hagués sabut que la baixa... Tampoc no ens hem d'enganyar. La persona que està de suport a les nits acaba el contracte a finals de desembre. Sí, clar, per tant clar que es pot tornar a fer, però és que l'administració és lenta, per tant passaran uns dies o passarà un temps que no hi serà. Ja trobàvem explicar segurament, a la plataforma hi ha 100 i pico cases, no permetem fer els telèfons per casa, i la gent en el grup, ja hauran vist que estan també a la plataforma, està assustada. O sigui, això s'ha de dir que el que no pot ser és que tinguin por de marxar de casa o ara venen aquestes dates que hi ha moviment i tal, tot i que no fem res, que sí que fem molt, però s'ha de notar encara més. O sigui, per intentar... Però estarem d'acord que quan hi va haver l'augment de robatoris, doncs la passada primavera, doncs els vigilants es va posar un reforç de vigilants a les tardes que feien estàtiques, clar, vull dir, per tant... Els Mossos van recomanar, jo estava allà en aquella reunió també. Sí, van recomanar, sí, però... No vas com a usar perquè nosaltres arribem. Arribem amb Mossos, doncs volies dir que arribarem nosaltres. No, es tracta de com a mínim, no sé, projectar una imatge de seguretat, tot i que sabem el que tenim. Bueno, és com una conversa, és com una conversa que vaig tenir aquesta setmana amb Mossos, i és sobre les càmeres, sobre matrícules. Què passa? Que els vigilants d'aquí reben unes graelles de matrícules que les reben del Departament de la Científica de Mossos, però la seguretat ciutadana i els que estan al carrer són un altre departament de Mossos. Per tant, que quan el vigilant d'aquí veu una càmera, detecta una matrícula, ha d'avisar a la científica. La científica pren nota i continua el seu treball científic. Clar, què em demanava l'altre departament de Mossos? Home, que ens truquin, que ens truquin de seguida a nosaltres. Clar, però el protocol no és aquest, el protocol és trucar a científica. Bé, doncs en els meus ordres els vigilants serà truquen el que estigui aquí, que si l'enxampem el lladre o el vehicle robat o el vehicle que hagi sigut que passi per davant una càmera, si truquem els vigilants que estan sobre el territori en aquell moment, hem de trucar a aquells. Hem de trucar a dos, a seguir el protocol, trucar a científica, però també immediatament trucar als que estan a sobre el territori, perquè és que si ens passa un vehicle per la càmera el detecta i ens diu ara ha passat el vehicle tal, i truquem a científica, jo desconeixia aquest procediment, jo pensava que científica de seguida informava, i no, i científica no, científica va fent un estudi de la mobilitat d'aquell vehicle i si volen actuar actuen, però no és immediat, i per tant això no pot ser, clar. Sí, sempre és en aquesta època que augmenten els robatoris, per desgràcia, sí. Molt bé, gràcies. Molt bé, doncs, bona nit. No entraré a rebatre, evidentment, tot el que s'ha explicat, perquè tenim molt per dir, però no hem volgut estar com mesura de queixa de l'aprovació per part de l'alcaldia, que no estem d'acord. Sí que és veritat que el tema de la pediatria, si vau llegint un nou sencer, també diu que Sant Feliu hi ha pediatre, que a Bigues hi ha pediatre, són poblacions més o menys igual que nosaltres, o sigui, el que s'han de tocar portes, i penso que s'ha d'incidir més en el tema quan Sant Feliu té, per exemple, diu aquí, Sant Feliu dimecres i dijous de cada setmana, jornada completa, déu-n'hi-do, ja és igual. Un altre tema, m'agradaria explicar també el per què no hi som aquí avui. Bueno, haig de dir que jo no vaig rebre cap trucada perquè se'n va retirar l'alcaldia, si te'n recordes vas trucar jo, és així o no? És cert, sí, només un matís, és cert, però aquesta trucada va arribar al cap de no sé si un quart d'hora o mitja hora d'haver rebut la convocatòria. Lo lògic de l'alcaldia, o la secretaria, o l'intervenció, o qualsevol qui sigui de l'Ajuntament, és quan presentem un ordre del dia, unes propostes, unes mocions, unes preguntes, algú de l'Ajuntament truqui i digui, escolti, per deferència o per cosa institucional, és igual, grup municipal, per respecte, per grup municipal és important. Escolti,
no hem posat l'ordre del dia per tal, m'hagués enfadat igual, però per almenys la deferència de total. Crec que això és important i això diu molt del respecte als altres municipals. Miri, jo en 8 anys d'alcalde mai he tret una proposta de grup municipal, perquè si per alguna cosa serveix el ple municipal és per debatre i votar. I quan un alcalde ho treu perquè diu que no creu convenient, ja diu molt d'aquest alcalde. Després una altra cosa que volia dir. Nosaltres portem 8 o 9 mesos parlant del centre de dia, vam estar al Casal de Galliner amb la Lourdes i ho vam comentar, ho vam deixar caure. I el dijous, abans de l'Assemblea Ciutadana, també parlo amb una representant del Casal de Galliner i els comento per referència, podem tindre una reunió, etc. Bueno, que quedi clar que el grup municipal socialista mai ha parlat de treure el Casal de Galliner. Mai. O sigui, que ha dit això és mentida. Segon, jo crec que hi ha també un problema de compressió lectora per part de l'alcaldia. Jo quan dic que s'iniciïn els tràmits per la construcció, podeu haver posat, si voleu que es construeixi ja, proposem la construcció. Que s'iniciïn els tràmits, és tu el que tinguis que iniciar. Nosaltres no diem que es construeixin ja, perquè sabem que porten uns tràmits, hem estat 8 anys de govern, ja sé que vostès també estan al govern, nosaltres hem estat 8 anys. També m'agradaria dir una cosa. Vostè parla de la fundació de la guarderia. Evidentment està com a escola bressol, però hi ha els nanos que estan a l'escola bressol que tenim ara, quina afectació té aquella escola bressol? Té cap afectació d'escola bressol? Sí. No. Sí, perquè es va parlar amb el departament, i tant. Està concedida aquesta afectació. Bueno, si vostè creu que no... Es va dir a compleanys, a més. Escolti, però jo li dic, encara que m'alegro que vostè hagi fet els tràmits i no sé què, escolti, nosaltres hem dit sempre que les coses bones que siguin pel poble les votarem a favor. No haguessin passat res, com a elegància, com respecte institucional de deixar la nostra proposta, debatre-la, votar-la, i inclús ens haguessin dit, escolti, estem mirant, no sé què, haguessin dit, cap problema. Però vostè, amb la seva autoritat d'alcalde, no vull entrar al debat, perquè jo crec que si vostè no estava d'acord amb la meva decisió, avui en vez de seure allà havia de seure aquí i haguéssim tingut un debat i hagués pogut presentar les queixes. Per tant, jo no entraré en debat. Almenys ja estic content que vostè em diu que encara que l'hagués proposat s'hauria enfadat igual i m'hauria dit antidemocràtic i cacique i caciquil o tot això. Per tant, que doncs, jo ja he explicat el que havia d'explicar i per tant ho deixem aquí. No sé si hi ha més preguntes. Tinc una pregunta. He escoltat el tema serveis socials, perdó. Vostè sap per què nosaltres vam pujar tant l'Ajuntament, com vostè ha dit, 20.000 euros al SAT, servei d'atenció domiciliària, el Teletac, que és el que porta. Per això vam pujar aquests diners, no perquè eren municipals. Vull que això quedi clar. Molt bé, doncs ja ho admeto. Ja ho has dit. Ja ho has dit també. No, però és així. Igual que vosaltres parlem els tècnics, també parlem nosaltres. Nosaltres som un poble de 3.000 habitants, a Sant Pere no sé quan som, 3.000 i pico, 4.000, tenen el 100% de l'assistenta social. Va cada setmana un fotiment d'hores a la gent a casa, cada 2x3. Aquí jo crec que va un 30% millor. Per això dèiem nosaltres la proposta aquesta. No perquè gastem més diners aquí, més diners allà, com han dit, no. Estem parlant de que més hores elles puguin anar a les cases de la gent. Perquè realment on es veu si fan bé, perquè nosaltres paguem a través d'aquí, al SAT, però vostè no sap si realment li estan netejant bé la casa, si li estan fent la neteja bé, això no se sap si no s'està allà. I això ho feien. Està controlat això. Però jo crec que, pensem que es tindria que anar més a les cases. No parlem d'altre tema d'aquí, parlem de les cases. I ja està. Gràcies. Però clar, estem d'acord amb que doncs, mica en mica, segons les necessitats, s'ha anat ampliant. Sigui, si no és en partida pressupostària, que és la mateixa que van posar vostès el 2015, doncs en personal, perquè cada vegada hi ha més necessitats i per tant ja anem ampliant. I a més hem de fer el que els treballadors socials ens demanen. Evidentment que hi podríem destinar molts, i el pressupost és limitat, perquè clar, hem dit
Amb el tema de pediatria hem dit que igual Bigues té un, però jo no conec ara els habitants de Bigues, però dubto que siguin 3.000. Deuen ser 7.000 o 8.000, val? Per tant, i Sant Feliu no sé quants en té, però 3.000 segurament que no. Per tant, nosaltres anirem ampliant a mesura que es necessiti, i ja està. Per exemple, ara ja hem dit que la integradora social, que havia acabat el contracte, doncs hi hem fet un contracte excepcional fins que no ens arribi l'ajut de Diputació i es pugui fer la nova convocatòria. Doncs, bueno, per cobrir, doncs, les treballadors socials ens han demanat que per cobrir les necessitats, per cobrir, doncs, també s'ha engegat el projecte de voluntariat i s'han engegat diversos projectes, les targetes moneder, moltes coses, doncs ens els hi feia falta, i amb aquesta línia anirem treballant. Molt bé, hi ha alguna pregunta més? No? Doncs, sí? Val, Cris. Més que una pregunta, ja m'imagino que ho porteu controlat, però més d'una vegada entrant... Perquè acaben les activitats a l'escola a les 9 de la nit. O sigui que entre 2, 3 quarts de 10 és quan s'apaga la pista. Hem considerat que per no fer servir l'aparcament davant del que és els equipaments, no? Que es fes a l'aparcament on toca, i deixat tot en enllumenat. Per això també hi ha l'aparcament encès, crec que són 2 o 3 quarts de 10. Bueno, comparir el rellotge una miqueta i s'apaguen. Sí, llavors el que sí està, que ja ha explicat abans l'alcalde, és divendres, dissabte, diumenge. Sí, està més d'això. Ha estat tota la nit, perquè es trobàvem en que la gent feia segons quines coses a l'apartament. Sí, no, inclús algunes setmanes... Trobaves coses lletges. No, i algunes setmanes ha estat, doncs, tota la setmana els llums de l'aparcament encesos fins a quarts d'una de la nit o així, perquè, bueno... Alguna vegada, sí. Molt bé.